Ningú no es resisteix a un cacaulat calent. A l'hivern, calent. Si vols fer un munt de coses i vols fer-ne-la ben grossa, per què t'esperes? Fes la teva! El teu carnet cada any se supera. Carnet jove, carnet més 25, tant se val. És brutal! T'endús un munt d'euros a regal. Quan dius? 1.700, 1.800. Són més de 1.000 euros! Com? Amb descompte! El pack jove d'aquest any és brutal! És brutal! Ja ho saps, no te'n perdis cap. Estudiar, esquiar, viatjar, Hi ha més a estalviar! Ves al carnet jove o al carnet més 25. És brutal! Avui a la nit. Mario, tu que pots, aprofita, home, surt una mica. Quan no es troba una cosa, el millor és buscar per internet. Com estan posats aquests dos? Que tinc un desig intern que no em deixa viure, Diana. El que ha de fer és sexe marrano. No li has posat mai les banyes a l'Estier? Que passa alguna cosa? Jet Lag, amb T de teatre. I després... És un ocell? És un avió? No! És... Societat imitada. Avui a la nit a TV3. Fins ara t'agradaven els seus ulls, les seves mans, la seva veu. Ara fliparàs amb el seu ADN. DNA 2, la sèrie amb més química al 3xl.net. No t'hi podràs resistir. Burro! Oh, sí.